Aviam. Em fa solet, Bueno, Uri, bon dia, Mi hermano. Va, esmorzar, xaval. Hosti, això és falta un altre cop. Tu, Superman. Vale, Uri, ara hem de fer treball en equip i portar la bici cap aquí. Vale? Si la pusiste. Perfecte. Mira el tio com es pentina, mira el tio com es pentina. Una cosa rara, aquest espai com es diu. Aquest spray? Això no joda. Estàs guapo, tio. No cal de fer res. Està bé, tio, estàs bé. Està bé. Tio. Ara agafar les claus, tornar a guardar-les. No marxis. O que ens roben la bici. Reciclatge. Això què és? La teva segona residència. Soc buena càmera. Toma, tio. Vale. Porta també l'aigua, no? Pues ja podem marxar. Té frit? Mira. Que pobre. Mira. Bueno. Dia espectacular a la capital de Polònia. Així estàs guapot. Està enfadada, tio. Estàs guapot. Clàssica cua de l'orzo. Té molta gana. Hi ha molta gent, també. Què hauria? Començant? Ara sí, Va, tio, peta l'ou. Els callejeros. Oriol? Som-hi. Qui? Uri, ara tu sense mans, espera't que agafo més angle. Vale, Uri, sense mans. 1, 2, 3. Forget your bed, open your eyes. And all your friends you don't come back. We're living now. Just take your bag, I get some rocks. Forget your bed, open your eyes. All your friends you don't come back. We're living now. Just take your bag, I get some rocks. Forget your bed, open your eyes. Tell all your friends you don't come back. We're living now. Què has fet, Uri, tio? Gravat o no? No sé si ha sortit, però què has fet,
Mauri, ara creurem el casc antic, ¿Qué pasó? sortirem per darrere, creurem el riu i anem a veure l'estadi nacional, vale? Run through the sea, forget your past. Tu creus? Patinetes, collons. You're in Australia now. Just take your bike, I get some rocks. Forget your bed, open your eyes. Tell all your friends you don't come back. Què en penses dels patinets aquests que estan aquí aparcats al mig? Els collons, És una crítica a l'Ajuntament de Varsòvia. Quin paio, tio. Tu... Va pel vídeo. Until death put us back in a cage. Empty brains and bodies full of feelings. We're gonna wait until death put us back in a cage. Se paella. Aquí amb els col·legues, unes cervezuquis ben calentetes que estan, socis? Vull recrear callejeros viajeros. Hola, Marc? Oh, sí! Me pillas por aquí. ¿Qué pasa? ¿Cómo estás? Bé, això és la platja. Aquí a l'estiu hi ve gent i fem barbacoes i ens estirem i prenem el sol i... No sé, tio, estic molt nerviosa. It's in your blood and it's in your making. So don't hold your tongue, 'cause it's no longer working. Don't fall on your sword, just follow your instinct like an old lesson learned. Like an old lesson learned. Què et sembla, tio? Esperamos hacer un buen partido. La verdad que hemos entrado muy duro toda la semana y vamos a por nuestro objetivo. Partido a partido. No hay rival fàcil. Vamos a buscar el 0-0. Don't give in. No, you dare quit so easy. Give up. There you go. Aquí hi ha vòlei playa. So don't say that you want it forever and on. Va, Uri. Va. Seguirem el fet de la cursa. Bueno, una miqueta de sucuri. Yes, there's a lot we can learn from this loss. Learn not to let it fall around our ears. Don't fall in love with the way things were. It'll mess up your mind. It'll mess up your mind. Com saques, Uri? Or the rings of others. I loved you more in your own flight. So it ain't the same. It won't be lost forever. It won't be lost forever. Don't give in. Ja, com sempre, un cop més, germà guanyador. Germà guanyador. No, per ser el primer cop ha estat al final l'últim partit que guanyava, el penúltim partit que guanyava. El penúltim. El divendres podem anar, si vols, i tornem a jugar. I així doncs, fer la revanxa. Tu fas la revanxa. Molt bé, Uri. Molt ben tirats, aquests nachos. Que ricos. Ho fas sovint o no, això de menjar nachos? No, és millor que menjo bé. ¿Barbarechos? Sí, què passa? No us agrada? Fiques un tres de la llauna al plat directament. Ets un viciat, Uri, tio. Vaig a la rato jugant. Gol! El tio. Vinga, Uri, bona nit.
alguna cosa més? Ok, Google, apaga les làmpades. Oh, t'ho has pillat, tio! Tu, apaga aquell altre també. Mare. Ok, mare. Ok, apaga la luz. Vinga, bona nit. Bona nit.